El primer de tot, espero que tots i totes estigueu el millor possible dintre de tot. I bé, ara us explicaré una miqueta el que estem fent en aquest període de crisi coronavirus des de l'àrea de benestar, serveis socials i salut. La veritat és que ens està suposant un repte fer front a totes les necessitats de la població, que les volem atendre com a prioritat número 1, amb aquesta situació de desescalada i d'haver d'adaptar-nos a les fases del desconfinament. Des que es va iniciar la crisi, nosaltres estem donant resposta de manera presencial. Sempre hi ha algú als serveis socials per atendre totes les urgències, aquelles ajudes que s'han de lliurar de forma directa, i ho compaginem amb el teletreball. El teletreball que ens està suposant també un repte, perquè hem de gestionar, hem de coordinar, hem de tramitar, hem d'atendre per telèfon, per correu, és a dir, donar la mateixa atenció com si estiguéssim presencials. S'afegeix un tema, que és que ara estem implementant el tema de l'administració electrònica, que també suposa una dificultat afegida, estem intentant portar-ho el millor possible perquè són procediments nous, maneres de fer noves, el paper desapareix i també ens ha agafat en aquest moment d'impàs. La gestió d'ajuts s'està fent de manera el més normal possible. Estem inclús reforçant algunes partides pressupostàries en un 25%. El que us diria és que, sobretot, penseu que estem aquí, que continuem aquí, que estem darrere qualsevol situació que pugui ser de risc o de vulnerabilitat i que estem treballant contínuament perquè ningú quedi enrere. El fet d'haver de gestionar-nos des del teletreball i presencial ha portat una cosa molt maca, que és que ens hem cohesionat molt en l'equip. Això ho ha passat amb més equips de treball i en el nostre especialment. Has d'estar amb el company, companya, fent traspàs continu d'informació, que no s'escapi res, tots a una, i ha sigut en aquest sentit un període molt maco de feina i de cohesió social de l'equip. Abans us he parlat del que estem fent a nivell més general i ara us voldria donar alguna dada. El servei a domicili està atenent a 20 persones des de que va començar la crisi i fins ara, amb un total ara mateix de 28 serveis. Les ajudes que hem estat gestionant són 109 i l'import s'acosta bastant als 14.500. D'altra banda, les trucades que estem fent setmanalment arriba a un promís de 190, a vegades una mica més, i aquestes trucades es fan a gent gran de més de 65 anys i a persones en situació de vulnerabilitat o risc d'exclusió. El que us volem transmetre finalment és que tota aquesta feina és una feina que es pot dir, es pot comptabilitzar, però després hi ha una part molt important de gestió, de coordinació i d'ordre, de poder-ho fer amb uns mínims de garantia per tothom. Llavors, us volem animar, primer us volem dir que us cuideu molt i segon que us animeu si esteu en una situació de crisi personal, familiar o econòmica de qualsevol tipus, a que pugueu contactar amb nosaltres. Des d'aquí us donem suport econòmic, emocional, psicològic i social. I per acabar, això, sabeu que podeu contactar amb cita prèvia i que esperem que us vagi el millor dels possibles.